a tota aquella gent que el passat mes de setembre va votar una cosa que va promoure Convergència, que se'n va dir Junts pel Sí, que hi vam empènyer més que cap altre perquè es pogués arribar a fer. A tota aquella gent que va votar Junts pel Sí, jo us demano que ara tingueu en compte que en el moment de la veritat, en el moment decisiu, en el moment en què tot això s'ha d'aconseguir i es pot aconseguir, si nosaltres vam donar la cara i ens l'hem jugada amb vosaltres i per vosaltres, ara us necessitem al nostre costat, necessitem el vostre suport, necessitem que estigueu amb nosaltres i que ens ajudeu en aquella gent que varen donar la cara per vosaltres i amb vosaltres, per la llibertat d'aquest país, per aconseguir un estat per Catalunya igual que tenen els estats normals de la Unió Europea, per formar part de les nacions lliures del món. Una nació lliure entre les nacions lliures del món. Ajudeu en els que més se l'han jugada i en els que més han posat la cara pel poble de Catalunya, que anhela la llibertat, que aspira a la sobirania, que vol trencar cadenes i que vol el gran objectiu d'aquesta llibertat en el concert de les nacions europees i en el concert de les nacions del món.